Hola macos, avui paquet 13. Anem a veure què tal és aquest paquet. Ara, espera, que no ho he preparat del tot. Aquí. Continuem muntant aquest edifici senyorial del segle XV abans de Crist. Vale, molt bé. Doncs com esteu? Com us va tot? Com us va la vida? Jo estic content avui. Jo estic molt content. Necessito 4 d'aquestes. Ja m'està cridant el gat, però que vol mimos. I molta calor i m'he deixat l'aigua. Que bé. Que bonic tot. Vale, 3 i 4, no? Sí, vale, llavors. Oh. Com veieu estic fent sense mirar, però... No, veus? Hi ha algú... Ah, sí. Oh, com diria en Ferran Adrià... Congeni. Ara. Mireu que xulo, aquest pati. Oh, ara 3 llargs, no. Pa. No, massa llarg. Pa. No, això em passa per no mirar. Hem de mirar sempre. Les instruccions estan per mirar-les. I no per trencar-ho del darrere. Joder. Amic meu, sempre... On està l'altre? Aquí estàs. Molt bé, amic meu. Vale. Dos d'això, una per aquí i l'altra per l'altre. Estic suant, però aigua. Bàsicament la suor és aigua. Molt bé. Molt bé, Òscar, molt bé. Sí. Un teulat. On hi ha un teulat? Aquí. Que suposo que va aquí, no? Si no m'equivoco. Increïble. I això ho havia vist per aquí. Aquí. Un. Que m'avanço a tot, Això és el vostre youtuber de confiança. Així és el vostre youtuber de confiança. No! Ostres, se m'acaba de caure la peça. Ara he d'anar a buscar-la. Mochi, m'acostes la peça aquella, sisplau? Li dic al gat. On està l'altre? Aquí. Així, i això està aquí. Ja està, no? Ah, és la torre del rellotge. Com ho sé? Perquè hi ha un rellotge aquí. La torre del rellotge. Però a mi no m'agrada com queda així. No, veus? No ho he fet bé. Per favor, vols mirar les instruccions? Ara sí que queda bé. Ostres. De veritat. Avui estic nerviós. I no em surt bé, però bueno. No hi ha res que no tingui solució en aquesta vida. Ara sí, veieu? Ara sí que queda maco. Vale, ara necessito fer una cosa molt complexa, sembla ser. Sí, vale. Així, ara ja està, així. Vale, dos d'això, dos. Vale, fet. Ara, dos d'això. També mirant cap al darrere. On està l'altre? Aquí. I ara, dos d'això.
es torna a fer, no? Sí. Vale. Però sense això... Sí. Al revés. Vale. Pel matí cafè, per la tarda ron. Així, molt bé. Oi, que bé, que ho faig bé. I ara sí, això. Això i això. I ara entenc que aniran 2 barres. Sí, veus, 2 barres també. Una per aquí i l'altra per aquí. I si em permeteu, vaig a buscar el que se m'ha caigut. I aigua. Ja estic aquí. Ja estic aquí. Ara se m'havia caigut això d'aquí. Que jo això no sé com va exactament. No. Aquesta peça l'he perdut. Després d'acabar el vídeo ja la ficaré. Vale. Ara, què necessito? 2 d'això. Vale? 2 d'això. Que va aquí. Així. I una d'això. I això. Que va aquí. Això aquí. Això aquí. Mira, sí, això així. Mireu, amics meus, que bé. Ara, això. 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 I això. I per què no va bé? Perquè ho he ficat al revés, clar. No, tampoc. Pues no sé com va. Perquè no ho he fet. No. No sé si ho estic fent bé o malament, però m'està molestant això. Això així. Això de la... Això així entenc, no? Pues no, ho he ficat al revés, xiquets. Ara sí. Ho havia ficat al revés. Llavors, ara. Unes peces metàl·liques, així. I va amb això.
I ara va amb... Què passa, petitet? Ah, va, amb uns petits. Amb uns petits. Aquestes peces tan petites em molesten molt. Veus? Collons, vols estar quiet, sisplau? No, de vegades que no tinc molta paciència. Però el Lego el que t'ajuda és a tenir paciència. I no és broma. Sabeu que em falta una peça? Ah, no, no em falta res. Vale, llavors, ara necessito dues d'això. I com va? No tinc paciència, xiquets, ho sento. Aquestes peces són de connectar una vegada i no tocar-les mai més. És perquè cada cop que les toques és per engegar la merda. Mireu. Així sí. Així sí, xiquets. Vale, ara necessito una d'aquestes. No, d'aquestes i va aquí al darrere. Avui teniu sons de fons bastant naturals. Espero que els escolteu. Vale, ara ve lo difícil, que això sí que no sé com ficar-lo. Vale, i la porta, o la finestra. Mireu. Ah, això va aquí. Anda, mireu. Això així es veu una mica. Mireu que preciositat. He perdut el pal aquell. Vale? The ceiling in the great hall can be enchanted to mimic the night sky. Yeah. Every day. Vale, ara anem a fer això. Pues no ho he ficat tan bé com em sembla. Ah, perquè he de muntar això. Ah, clar. Epa. Se m'ha colat una peça aquí. Fills meus, se m'ha colat una peça, fills meus. Ah, mireu. Vale. Immediately after arriving at Hogwarts, first year students are shown the Great Hall where the Sorting Hat determines which house will be their home away from home. Clar, aquí és la casa principal. Clar, pugem per aquí. Vale, the trees are built with Lego crystal and ice cream elements and a little magic. Ah, els vidres màgics. Clar. I l'altre no se'n va. Aquí. Correcte. He posat aquests tres arbrets.
1, 2 i 3. No sé si us veieu, després us els ensenyaré millor. Vinga, continuem cap a bingo. Això, 6 d'això, 1, 2, 3, 4, 5 i 6 i 7. Ara un quadrat, aquí, que va al mig, vale? El quadrat que va al mig. Ara 4 deixonces. 1, 2, 3 i 4. Sí. I ara els dos semicercles. Com a semicercles. Vale, ho he col·locat bé, perfecte. Pensava que no, però sí. Oh, que bé! Mireu! On va això? No tinc ni idea. Ara ho sabrem. Ah, és el pont aquest! Pel que he vist. No sé, no ho he vist. Ah, va aquí. Vale. Ara. 8. 1. 2. Aquí també bo de fons, que m'encanta. Tot bé avui, quin dia més maco avui. Que bé, quin dia més maco. No, aquest sembla més alt. No! Uf, avui tinc molt poca paciència. Avui tinc molt poca paciència. Perdoneu-me. Avui tinc molt poca paciència. En sèrio, per què fiquen unes peces que són fràgils al principi i no al final? Ui, quasi se'n cau. I hagués enviat tot a Norris. Vale, vinga. Ja tinc això. Ara què faig? Ara faig això. On va això? Això no ho intento fer a casa, el que jo faig. Ara, no, sí. Ara sí. Ah, mireu! Oh! Mireu que bé. El pont. També es mou tot. Que xulo. Que xulo. The Viaduct Bridge is not only iconic to the Hogwarts silhouette, but is also a central location during the Battle of Hogwarts, when Professor McGonagall enchants the suits of armor to do their duty to the school, by protecting everyone inside. They head towards the bridge. It is also the setting for a key moment during the first task of the Triwizard Tournament, when the Hungarian Contral soars underneath it to chase Harry. Tot això. Oi que ho he entès? Doncs res, xiquets, això és. Hem acabat de muntar això, la torre del rellotge, que aquest em sembla que és l'entrada principal. Vale, aquí fa... I el pont, que travessa cap a l'altre del castell. Quina passada, m'ha agradat molt. Doncs res, macos, que aquest és el paquet 13 i ens veiem en pròximes ocasions. Adeu, subscriveu-te si no esteu, sisplau.
Adeu.